amaguen un secret molt futbolístic. Aquesta història va passar aquí. Estem a Santa Maria del Mar i us explicaré un de los secrets que guarda aquesta basílica. En uno de los vitralls està l'escut del Barça. Està fet per mi en la seva època que vaig fer. Va ser un conveni entre el president del Barcelona de l'època, Agustín Montal, el president del Barça va portar unes 100.000 pessetes de l'època per a poder restaurar aquest vitrall. Sent un soci del Barça, per mi va ser un orgull de tindre aquest escut en aquesta basílica, que per mi ha sigut molt bé perquè tinc l'obra més important. Després de la guerra, que estaven deteriorats, degut al foc i bombardejos i tot. I llavors va ser quan l'empresa Auriac Rovira, que jo era l'artista, vaig fer tots aquests originals, que són 11, i la restauració general de tots. El que sí que van aconsellar que una obra que valgués la pena la tingués que filmar. En aquest cas tinc aquest gran del Cristo de Lepanto, o sigui, la plegària, on vaig fer en un racó, vaig fer les meves inicials. Estem en el meu taller. Aquest taller representa com un museu de la meva obra que he fet. Tot el que veieu aquí és original meu. El principi d'un vitrall representa que un client te dona el tema i jo tinc que traduir la idea que té ell, traduir-la en paper. Faig un esbós en petit, lo tinc que fer en colors i després fer-lo a tamany natural en paper. Cada patró, veieu, cada patró té un número, és el número del vidre. Quan se talla el vidre i té aquest patró, que ara contem, veieu, és una cartolina que està tallada, d'aquí s'ha de tallar un vidre i se va muntant. Això queda, quan estigui tot passat aquí, emplomat, amb un estany, se munta tot el vitrall. Jo aquí pinto i faig el projecte en colors. Venim ara de Santa Maria del Mar i degut a l'escut del Barça han hagut alguns jugadors del Barça que amb el temps me demanaven fer-li l'escut i jo ara estic content i admiro molt aquest gran català i gran jugador del Barça que s'ho mereix. I vull fer un homenatge amb ell. És original meu. El temperament que té et demostra el que estima el Barça i ara darrere aniré per fer aquesta obra i m'agradaria estar en contacte amb ell. Quan vaig fer aquest escut, vaig fer dos i jo replico que en el Museu del Barça, al mateix temps que aquest va anar a parar a Santa Maria del Mar, que per mi és un orgull pel turisme i tot, que el seu germà estigui amagat, que no lo treguin en el Museu del Barça.